Bona nit, benvinguts a una nova edició de l'entrevista. Contem avui amb un convidat d'excepció, tot un protagonista de l'actualitat eh, mèdica, per denominar d'alguna manera, a Sia Gandia durant moltíssims anys. Estem parlant d'una personalitat com és el doctor Pasqual Molina, a qui, com no, li donem la benvinguda a esta sa casa del Sassafor. Gràcies per estar-hi amb nosaltres. Eh, molt bona nit, Enrique. Eh, Pasqual, estem parlant que encara que vostè va seguir exercint en la seva unitat de patologia mamària, que porta la tira d'anys, ara ens comentarà, eh, vostè Roger, d'alguna manera, ja, diguem que deixa de banda el tema d'operar, de, de operar, eh, de la cirurgia, i va dedicar-se eh, completament a lo que és la, la unitat de patologia mamària. Comenta'm exactament per què prenes aquesta decisió, a pesar de que està completament en totes les facultats. Veure, és una decisió presa fa molts anys. Eh, jo vaig pensar que... Eh, jo puc continuar desenvolupant l'activitat diària de la meva consulta, com estic fent tot des de res 37 anys, la consulta està molt ben equipada en tot tipus d'aparatatge, l'últim de l'últim, i jo puc posar tot això al servici de les pacients que venen a preguntar-me què passa, tinc qué ¿Qué que ser bulto, què és, què tinc que fer i tal. El que passa és que jo fins ara donava el pas endavant, jo soc cirurgià, i era jo qui feia les biòpsies, era el que jo feia les mastectomies, era jo el que decidia el que, el que, el que calia fer. Però fa molts anys jo vaig decidir posar-me una, una fetxa per dir que a partir d'aquest moment jo no entraria en un quiròfano més. I la fetge era quan complir 65 anys que estic a punt de complir-los. Aleshores, és una cosa que jo tampoc he dit a ningú per ahir perquè jo vaig a continuar exactament el mateix i el que tinc clar és que qualsevol pacient que jo vegi en la mà consulta, que vingui en un tumor o alguna cosa, jo la continuaré portant els llocs que toca portar i fent-me càrrec i responsable de tot. Conforme vaig fer en el seu momenter, en la cirurgia estètica, en els anys 80 jo vaig assumir saber a fer cirurgia estètica perquè hi havia una gran demanda i a mi allò tres anys després jo vaig adonar-me que a mi jo no m'omplia, no m'agradava, perquè jo feia uns pits, m'havia preparat molt bé mentre havia anat a Brasil, havia estat en els puestos punteros i tal, veia, jo feia unes coses i després estava, to, sempre estava intranquil perquè la dona se me quedava a prenyar i el que jo havia fet se n'anava tot, se desfeia tot, o engordava o aprimava i tal, i entonces jo vaig dir, tot lo que jo no puga controlar jo vaig deixar i aleshores jo, les dones que venien en aquest tipus d'intervencions, jo les portava a la gent que m'havia ensenyat i tal, i així. Suposo que passarà el mateix, estic a punt de, de començar, però és una decisió tranquil·la, raonada, i jo m'hi trobo en totes les capacitats, i el que passa és que no vull continuar estallant en un quiròfano i preferís que això la faig en els jovens ara escol, vostè ha notat al llarg de la seva trajectòria vital com a com a metge especialista en en tema de de mama, eh, ha notat d'alguna manera que les dones, eh, des de quan va començar fins ara, tot el que és el la qüestió de fer mamografies estan més obertes a a poder realitzar-se aquest tipus de de a través de de la mama. és que ha sigut una labor de pedagògica que s'ha fet des de per tot arreu començant per mitjans de, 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 de comunicació, en, en, la insistència de dir a les dones que tenien que mirar-se com era l'únic mètode que n'hi ha per poder arribar pront a un, a un, al diagnòstic d'un càncer de mama. a veure, quan jo ets comença, el normal era que una dona vingués dient «Ai, ai mira quin bulto m'ha notat a nit, així!» I per damunt de la roba fes, mare de Déu santa, per I damunt de la roba. Que... Pues, claro. I la dona entrava a la consulta, es llevava la roba i li deia, però Maria, això, això fa un munt de temps que vostè ho té i, i fent, ei, doncs pues, el meu xiquet era fadrí i el xiquet va comulgar el diumenge passat i fer, però, I com no me feia mal, ese és l'error, ese era l'error. Quantes dones moriren per ignorància, per, per, aquell, per, aquell, ignorància, diguem per, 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 aquella identificació que n'hi havia entre el dolor i la malaltia la gent no anava antes a posar-se bràquets als dentistes perquè fer... anaven uns flemons a Xina i la gent no anava al metge de l'estómac i estava estaven se I això era l'error, el càncer de mama no fa mal. Creix tan poquet a poc que, que no punxa, no cou, no estira, no molesta, però ja, inclusive la dona se veia el bulto i, però quan no li molestava, identificava que allò no seria res i quan venien, què corrien? Que immediatament fem unes operacions brutals, el pit faro. I seguit d'unes en radiacions, que seria la bomba de Cobalt. Avui la radioteràpia és, és, dirigida, no fa gest de mal als costats, i després per quimioteràpies que tenien que ingressar de les agonies que produïen allò. No com ara que la gent va, se posa el botero i se'n torna a casa, d'acord? D'ahir hem passat a la situació actual, que és que com la dona passa tots els anys a mirar-se i avui tenim mitja sobre poder-ho fer, com aquest càncer no fa mal perquè per fer-se el tamany d'un cigró necessita 10 a 15 anys, nosaltres podem detectar focos minúsculs de lesions de càncer de mama en una lupa i ja anem a per això. I estem operant en contra de llevar tot el pit, estem operant i llevant el que lleva aquest foc de microcalcificació com el que en la punta d'un gabinet lleva una picada de mosca en una poma. Així n'estic operant els càncers de mama. Jo ingressen a les 4 de les esperades, les 5 estan a l'habitació i el dia sempre al matí, a les 1 del matí, quan estic en la consulta, ja he passat visita a les de alta d'un càncer de mama que fa 37 anys quan vam començar, era una catàstrofe. Això és el canvi que ha hagut. I això no sols hem sigut nosaltres, no sols han sigut els mitjans de diagnòstic que aniran millorant i tal, sinó que hem tingut una labor fonamental, la labor que han fet vostès des de la televisió, la premsa, la ràdio i tal, acomollant les dones perquè se miraren. Doctor, té dades al respecte de quants eh, casos ha pogut tractar de càncer o simplement eh, visites que ha pogut tindre a la seva clínica al llarg d'aquestes eh, llargues eh, de, de, de no, decenes d'anys, de, de decenes no, d'anys? Jo puc dir el número d'històries que tinc perquè està clar, avui ha entrat a la història 11.122 eh, de, no, no, de, de consulta per patologia. Són vora eh, 12.000 dones que a mi ho diuen, em passa alguna cosa, tinc un i tal. El que passa és que aquestes dones després han vingut tots els anys a revisió, llavors se, se, se multiplicaria de forma exponencial. I l'altre servici que nosaltres donem, que és senodiagnòstic, que és un centre de diagnòstic precoç, en la qual jo no veig a les pacients, és a dir, venen, se fan un estudi mamogràfic, se'ls si emiteix un informe radiogràfic i tal, i va per les 23.000, és a dir, que de primeres històries estem sobre les 30 i tantes mil, però vaig multiplicant des de fa 33, 37 anys en la unitat de patologia de Mària i des de fa 25 anys sense diagnòstic, vaig multiplicant, <laughs> és una barbaritat. Quantes dones, Pasqual, eh, poden patir càncer? Quina és la, la dada estadística? Si sí, en la comarca de Safora, al voltant, més o més de quan tenem. Les xifres que s'hi van avui en, en, el, eh, diguem, en, el, en, en el primer món o en el món eh, eh desenvolupat és que una de cada vuit dones farà un càncer de mama al llarg de la seva vida. És a dir, però és una xifra que fa 20 anys que estem manejant. Eh? Una de cada vuit dones patirà un càncer al llarg de tota la seva vida. Vam començar, quan jo es comencé, se parlava que serien una de cada 12, estaríem uns anys a Xina, una de cada 10 també uns anys, però des de fa almenys 20 anys, això, ha llegit, això així ha d'estar en l'Ola, eh? en l'Ola ha llegit jo, una de cada 8 mujeres se, se un càncer a lo largo de su vida. Claro, són unes xifres com per agarrar-se-ho tranquil·lament en sèrio, però agarrar-se-ho en sèrio sí. I no s'ha millorat al llarg de tot aquest temps eh, baixant i s'ha... No, no, perquè és que ja hem arribat al llimit del que podem fora i és, i és la, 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 taxa, la taxa que n'hi ha, sí, que no és la tassa que n'hi ha en Sud-amèrica, per exemple, o en, o en, Àfrica o en, o en, els països del Magreb, perquè allí les xifres són diferents, perquè entre altres coses, una, almenys no tenen ni registre de tumor ni de registre de, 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 de inclusive de morts, per dir-ho així, i potser la mortalitat ve per un altre costat, per una diarrea, per malalties, malalties infeccioses, etc. Però una, xifra, una de cada vuit dones, és com dir una dona, una vegada que m'ha dit, ai, don Pasqual, una de cada vuit dones és més fàcil que em toqui un càncer de mama que em tornen els diners de cegos, és a dir, que però són xifres, però fa vint anys, és una xifra que està ahí, Claro, es en a, nivell... a, Espanya, a eh, parlant, comparant en, en Europa, estem parlant que tenim uns estàndards europeus en quant a tractament i diagnosi de, del tema del càncer de mama? El mateix, el mateix exactament. És dir... Eh, No estàvem al mateix nivell, entenc, no? Fa 30 anys. No, no tenia res que veure, no tenia res que veure, perquè és que no hi havia res és que no existia ni com a especialitat, però en ningú lloc del món. És a dir, jo l'any 88 em vaig desplaçar a Montpellier, vaig estar anant tres anys en diferents per, per, aconseguir un títol d'especialista que sols es feia a tota Europa, que era el CES, el Certificat d'Estudis Superiors en, en Malalties de la Mama, que sols ho donava a la Universitat en França. Els primers títols a Espanya són de l'any 91 a la Universitat de Barcelona, que es fa el primer títol de postgrau i el primer màster jo vaig participar com a alumne perquè volia, tenia el títol de França i volia tenir un títol universitari així, sí, però jo vaig actuar com a professor també, i any 91. I, eh, eh, però a partir d'ahir és que avui està tot comunicat, és a dir, no, jo crec que no hi ha cap tipus de diferència en les possibilitats de diagnòstic, baix el punt de vista tecnològic, en, en qualsevol dels països d'Europa. Eh? I el tractament és que el tractament està estandarditzat, tots són models, tots són protocols, és a dir, un dia se pot fer així, un dia en, la, en, el, en el centre mèdic on jo porto operant tants anys, i jo estic fent el tractament del càncer mama igual que es puga fer en el Memorial de Nova York o en l'Anderson de Houston, exactament el mateix, en els mateixos paràmetres biològics que se, que se determinaven fent les, les biòpsies en caràcter intraoperatòria, però no operar les dos vegades, al mateix nivell, però sense que sigui això, ningú mèrit especial, ni ninguna cosa dir, ai, que, que, que guai, no sé com dir-ho, és una cosa que avui està a l'abast de la gent que té gust de fer les coses, oi, clar. Pasqual sempre s'ha dit que un diagnosi precoç del, del càncer pot significar la, la salvació, en diferència d'un diagnosi tardí. Eh, D'alguna manera, hasta quin punt és, és així? Ha variat molt el respecte de com era fa anys respecte ara? El problema és que fa... Sí, és que fa anys no existia el concepte de diagnòstic no precoç, no existia. La gent venia quan es portava el bulto, estic parlant de lo meu, no? Eh, a base de convèncer-les de que combaten a poquet a poquet, si vostès passen i estem ben equipats els metges, poden trobar-ho pront i arribar a hora a tot, això és el que ha canviat tot completament. això és la gran diferència que n'hi ha. Avui podem curar, és dir, no estem parlant que podem... No. És que estem dient a la dona que avui les curarem a totes. Fa tres o quatre anys, el professor Matia Intra, de l'Oncològic de Tumors de Milà, en Sevilla, el dia 10 de juny del 2011, per dir, estem en condicions de poder afirmar que podrem curar a totes les dones que diagnostiquem de càncer de mama a partir d'ara. I la gran avantatge ha sigut que avui en dia, eh, en els tumors que traguem, podem fer una sèrie de determinacions de marcadors biològics que abans no podíem fer que no sols ens eh, milloren el tractament posterior, sinó que a més ens permeteixen saber -en després a quina dona cal fer-li alguna cosa i a quina dona no cal que li fem res perquè no el fa falta. Acabem de saber en els dos últims anys que la gran quantitat de quimioteràpies que hem donat a les dones en cans de mama que no ha fet res perquè avui els marcadors, tumor... marcadors biològics que coneixem i anant a als... als... als les laminilles d'anatomia patològica que tenim guardades en les dones operades en els 20 25 anys, hem vist que no tenien aquests paràmetres i per tant les quimioteràpies que hem utilitzat no han fet efecte. Viuen perquè, perquè les hem operat bé o perquè el seu cos ha respost bé a altres tipus de tractament, a la radioteràpia, però avui el gran avantatge dels últims dos anys és que pràcticament mensualment estan rebent notícies de que n'hi ha nous marcadors que en els tumors però el meu no tumors tres conforme estrella jo no, simplement a lo millor agarrant una mostra en una ulla que trae un poquitet, ahir se poden fer els marcadors i ja saps el que has de fer. Quimioteràpia sí o no, tipus d'intervenció quirúrgica, però cada vegada intervencions quirúrgiques mínimes, eh, menors. Cap a una medicina a la carta, podem dir? No, no, el tractament és a la carta, està dit a Xina. Una dona que té un tipus de tumor, un tumor que s'anomena d'un tal infiltral, que té determinat tipus de mil·límetres, que està o en un quadrant o en un altre, que l'axila està tocada tocar o no, que té uns paràmetres biològics i tal, tu vas fent la combinació i dius, aquesta dona no, n'ha no, no de fer la quimioteràpia. A aquesta dona, tres cicles de quimioteràpia d'aquesta medicació que hem descobert que és ideal per a això de si a la carta, i això, paraula que he de dir vostè és l'exacta. Avui dia el tractament del càncer de mama és un tractament a la carta individualitzat per favor, dones que teniu això, no aneu contant el que vos han fet i el que vos ha passat perquè no val per res, el que vos... no val per res com a exemple o com a experiència per perquè una altra dona traga una conclusió. Ja fa molts anys que les meves pacients, a cada una d'elles, se fa coses diferents a mesura que han anat apareguent les coses. Jo recordo haver operat fins a tres dones en una mateixa vesprada de tres càncers de mama i el, i el primer interès que he tingut és que no se conegueren abans quan teníem la Sagrada Família, que n'hi havien dos o tres pisos, procurava que una dona estigui en una habitació del primer pis, l'altra estigui en el segon pis a un racó i l'altre i tal. I quan jo les enviava la doctora Ana a València per a que portaran el tractament de Nila Jovan, em preocupava perquè no anaren el mateix dia i perquè no se conegueren perquè poc que se conegueren en el tren i parlaren a mi que t'han fet i tal, eren tres dones operades per les mateixes mans el mateix dia i puc assegurar que en el mateix interès però que una tenia una edat, l'altra una altra, l'altra tenia un tipus de tumor, l'altra una altra, una altra tenia l'axila i l'altra no, i una tenia un, unes defenses que l'altra no tenia. I, per tant, el resultat final, fet per les mateixes mans, anava a ser el que anava a ser. I jo no volia que se conegueren per això. És que això és molt important, perquè és que la gent parla molt i conta molt i no n'hi ha dos casos que siguin exactament igual. I cal ser molt prudents en això per a no fer mal a una persona que entra en un camí que està rodejada de molta incògnita i, menys mal que ara, avui en dia, no n'hi ha la catàstrofe que significava en els anys 70-80, quan vaig a començar, que a cinc anys se morien totes, se n'ho heu dit, totes se morien a cinc anys, eh? quasi totes. Pasqual, una àmplia experiència professional, com estàvem dient, que també ha tingut una experiència en la vessant docent. Eh, en aquesta vessant, ensenyant a infermeres i també en matèria de, de medicina esportiva. Què li agrada més, Pasqual? Eh, Què li ha omplit més? La seva exercir com a professional o en la seva activitat docent? En la meva activitat docent, jo soc una, un producte de la Facultat de Medicina i jo faig la meva especialitat de cirurgia general en l'Hospital Clínic Universitari i allí el eh el, el, el servei de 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 cirurgia general del professor Carbonell tenia dos el, el segon i tercer curs de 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 infermeria. en en l'Hospital Clínic Universitari hi havia una escola d'enfermeria eh femenina encara la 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 enfermeria encara no era una una un estudi universitari, hi havia escoles d'enfermeria, la Casa de la Salut n'hi havia una, la FN tenia una altra, si no recorde mal, el, no sé si era la Universitat Catòlica, però, però l'Arquebisbat tenia una altra. I jo durant eh, quasi cinc anys vaig ser professor de l'Escola d'Infermeres i a mi allò m'encantava, és a dir, jo preparant un tema, dir-ho allí, que que tenies que repetir-ho perquè en dos no ens ho projectava, era un poc pesat, però jo això ho recordava molt bé. El que passa és que jo me'n vaig tenir que venir a Gandia, perquè jo vaig acabar la residència, me'n vaig tenir que vindre. O si sigui, jo acabo la residència, estic casat, tinc dos xiquets i ja no n'hi havia possibilitat de res. I el professor Carboni em va dir, mira, és que jo no tinc possibilitats de poder oferir a vostè així una plaça, sí, de professor ajudant de classes pràctiques... Bueno, és a dir, la, la docència va ser una activitat que anava lligada lligar a la meva eh, formativa i quan vinc cada dia, em vinc a dia me trobé que això és una activitat eh, purament assistencial. Jo arribé a dia, n'hi han ja 22 metges, estic parlant de l'any 79, l'hospital tenia 4 o 5 anys, i aleshores el que ocorria és que els metges especialistes que treballaven per matí a l'hospital, tots, en tota Espanya, per la vesprada, teníem una consulta privada. I aleshores jo vaig obrir una consulta privada, als dos mesos d'estar ací, una consulta privada que vaig dedicar monogràficament a la mama, perquè aleshores jo tenia un càncer de mama en l'entorn immediat de la meva família i a mi allò m'afectava molt, perquè aquella dona que jo estimava tant anava a morir-se per culpa de... Pues, jo sol tenia la tia fa 8 anys, fa escolar, això. I a mi allò em va causar una, un efecte. Bueno, quan jo arriba a Gandia, perquè és que, clar, és que això, ara ho contes a, a la gent d'ara, poden creure. Quan jo arriba a Gandia i la situació, que no era diferent de com s'hi va al puesto, la primera dona que vaig operar, que li diem Vicenta, i era de Oliva, jo li vaig donar un bulto que tenia en el pit, i li vaig donar en un potet en formol al marit, i l'home se'm va anar en Déu sap què, perquè no n'hi havia tren encara, se va anar a l'Hospital General Sanjurjo de València, que entonces tenia encara el nom franquista, antes de dir-se el president Alexandre i tal, i als 45 dies el doctor Escudero, que era el jefe d'anatomia patològica, em va cridar i li va dir, Molina, que això és un càncer, als 45 dies. I vaig cridar a l'Oliva, la, la dona, va venir i li vaig dir que jo era ruin, i la vaig ingressar la setmana següent a llevar-li el pit. Venim d'aquí, eh? l'altre dia, com aquell que diu, ara és una meravella. Ara podem trobar la dona coses menudetes, si passen, que les criden, per, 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 en, en el programa de la Generalitat les criden les 45 i tal. Avui, a Gandia n'hi ha no sé quants mamògrafos, tres per almenys gratuïts, eh, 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 de la medicina pública. És que no n'hi ha una excusa perquè una dona no se puga morir. I ha canviat molt. Bueno, jo estic contant això com a anècdotes, però d'una realitat de l'altre dia, que és en la que jo he viscut. Quan jo es comença, la ecografia encara no s'ha inventat. La ecografia que jo estic estant tots els dies no s'ha inventat encara quan jo vinc a ser Gandia. a l'Hospital de Gandia tarden 11 anys sin comprar el mamògrafo. És a dir que, però, però això era en tota Espanya, eh? és a dir que no, no estem parlant res que no fos així. Eh? No s'havia inventat la ressonància magnètica. El TAC, quan veien el primer TAC, no sabia ni com agarrar allò. Jo ja portava 10 anys com a metge, però això que pareix ciència-ficció és la realitat de fa, però d'ací de casa de fara, 30 anys, una cosa així. És no? a banda de... Podríem estar comptant batalletes eh, tota la nit, però a banda de lo que és la, la seva vessant professional, Pasqual Molina també és conegut a Sigan Dia com un, tota una personalitat no?, en l'àmbit eh, cultural, amb una llarga trajectòria també. M'agradaria entrar en... Eh, fa no res, fa unes setmanes van tindre aquesta mostra de, de llibret de la Comunitat Valenciana, precisament en el Museu de Faller de, de Gandia. En aquest sentit, quines conclusions podria dir que, que s'han establert en aquest congrés? Eh, caldria fer una, una xocoteta d'introducció. A veure, jo hi ha un temps en què tinc una relació en el món de les falles, perquè jo recordo les falles siguen menudet, quan jo naix al Raval i visc a Corea, a mi allò d'aquells monuments que es posen, pareixia una cosa extraordinària. Clar, fins que jo no puc tenir el, el, el moment de poder-me incorporar, que és l'any 86, jo entré en el món de la festa, però jo, jo sóc un faller de despatx, és a dir, a mi m'aterroritzen els coets. A mi tens un coet aquí, me'n vaig a casa i no en totes les falles. Jo no sé jugar al truc si això significa ser faller i jo el veure i tot això doncs no m'ha pegat mai. Però jo sí que m'entren en el tema del llibret perquè m'interessa molt. M'interessa molt perquè és algo que està escrit en la nostra llengua, que pot ser la porta o la finestra per a on entrar i eixir un, un, un muntó d'activitats que tot món pot fer. Jo penso que la meva aportació al món de la festa Gandia ha sigut a través de l'Associació Cultural Premi Araní, que vam crear fa ja vint i tants anys, que guardonava la literatura en valencià de lo que es feia i després el Premi Joan Climent que vam crear després, que ja va per l'edició 14 o 15 per a premiar la poesia i tal, això seria en tot cas la meva aportació. En la Feia de Corea, que és en la que jo estic, jo m'ocupo en companyia de Vicenta Llorca, que és l'altra ànima de so, ens ocupem durant una, un temps molt llarg, la gent de la Feia no sap ni que estiguem ahí, ningú sap que som encara l'única comissió de Gandia que ha guanyat el primer premi de la Generalitat de Llibret. No se'n recorda ningú, segurament, però és aixina, l'única comissió de tota Gandia que ha guanyat això. I jo m'implique molt en el món del llibret, en el canvi conceptual del llibret, perquè fins al, aleshores, per l'únic que servia el llibret entonces que és per a lo que servís, que és per a explicar lo que porta a la falla, així no se admitia que se considerara res més. Jo volia que el llibret fora, el, eh, fora la la, la, la continuïtat o, o, o la manera de com se poguen manifestar eh, altres activitats de tipus literari, poètic, cultural, etc. I com a membre també de l'Associació d'Estudis Fallers de València, jo proposo fa uns 15 anys que sabem com ja hui hi n'hi ha llibres de primeríssima fila en tota la comunitat valenciana, el llibre del Mocador de Sagunt el de la Malva en, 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 en el Sira, és Corea, sí, ha, pues, últimament altres llibres, el del Prado, que han sigut sempre un poc el tema, el Màrtirs, un dia, Milanova, no vull deixar-me ningú, però jo estic fora totalment de les valles de fa 20 anys, ¿vale? Pues se mos va ocorrir per què no convoyem a la gent que vinga i porta els seus llibres, perquè normalment els llibrets de les comissions tenen 400, 500 exemplars que se reparteixen entre els fallers i entre les, la gent que fa publicitat allí i tal. No? Entonces, la mostra de llibres de Gandia, que hem arribat a la 11a edició, porta gent de tota la comunitat que es posen els seus llibrets allí i aleshores la gent pot veure els des de més, que d'una altra manera no es podria veure. I aleshores trauen idees, diuen, mira, aquesta maquetació, aquell no, aquell no sé, aquesta forma de fer, aquestes fotografies, aquesta tapadura, aquest format, etc. Això és el que ha fet la mostra del llibret. El que, el que, passa és que la mostra del llibret, a més a més, se'n sap aprofitar per a cada vegada fer unes taules redones que cada vegada van en coses més. més. I la d'este any ha sigut l'apropament la, del, del món del disseny artístic al món del llibret. És a dir, hi ha dos falles en València, per almenys, que fa tres anys apostaren per per contractar a, a, a reconeguts dissenyadors de fama internacional per a que s'aproparen al món del llibret i els hem convidat que vingueren a contar-nos això. I eh, la conclusió ha sigut que acabar un llibret en un disseny artístic i tal no necessàriament té que encarir el preu del producte, que és un tema important, i que eh, crec que s'ha obert un camí per a que a partir d'ara les comissions veien que això pot ser factible. Però cada any és una vessant diferent i ve molta gent a Gandia a veure això, això va ser l'altre dia. És dir es en sense temps. Bueno, sí, sí. Com, com, sempre, aquest tipus de, de qüestions ens agradaria tindre pues, tota la nit no? per poder parlar. Però ha sigut un veritable plaer, doctor, no. haver comptat en la seva presència. Li desitgem, com no, moltíssima sort en tots els projectes que de segur va continuar eh, portant endavant a Sia dia per a la riquesa de la ciutat, tant en l'àmbit mèdic com en l'àmbit cultural. Gràcies per tot, Pasqual. Molt bé, molt, bé, molt amable per la seva invitació.